El meu nom és Mireia García Orellana, soc infermera i gestora de casos de la ciutat de Mo. M'agradaria preguntar a una infermera gestora de casos quina aportació fa a la millora de l'atenció de les persones amb cronicitat complexa i avançada. Les infermeres gestores de casos garantim el compliment del pla de cures integral del pacient tenint en compte la seva família i cuidadors. Nos coordinem amb diferents professionals sanitaris i gestionem els recursos necessaris per assegurar d'aquesta manera una continuïtat assistencial entre els nivells de primària, hospitalària i sociosanitària. Bon dia, Margarita. Soc la Mireia, infermera i gestora de casos. És que me retrasaré mitja horeta que tinc que passar per l'hospital, però no estaré més, vindré cap allà tot d'una que pugui. M'agradaria demanar a una infermera d'hospitalització a domicili quin ha sigut el millor comentari que l'ha fet un pacient quan l'ha vist entrar per la porta.